Algunes obres dels primers anys de Miró inclouen llibres. Ben aviat, les formes pintades conviuen naturalment amb lletres, paraules i fragments de poemes cal·ligrafiats. En les pintures poema, el títol és una frase poètica. El títol és previ al quadre i en constitueix el punt de partida. Més endavant, en canvi, són els títols els que deriven de les pintures. Personatges en la nit guiats pels deixants fosforescents dels cargols. L'ocell fa niu als dits en flor. El somriure d'una llàgrima. Als anys 60, les lletres s'emancipen de les paraules i suren en llibertat com constel·lacions de sons. El gust de Miró per la poesia i l'amistat amb els poetes de la seva generació el van portar a participar en llibres de bibliòfil. Aquells llibres, confeccionats d'una manera artesanal, li van permetre d'il·lustrar nombrosos autors i col·laborar amb diferents editors. Arran de la seva implicació gradual en llibres de bibliòfil, Miró es va anar familiaritzant amb les tècniques de gravat i d'estampació. Al llarg dels anys, poesia i pintures s'entrellacen tan íntimament que seria impossible comprendre la creació de Miró sense tenir-les en compte totes dues. Al marge de la tècnica emprada, la poesia és un substrat que inspira tot el conjunt de l'obra de l'artista.